Bé, aquesta campana, que actualment està en desús, va ser instal·lada aquí, sobre aquest edifici de l'Estació Enològica de Vilafranca, a l'any 1929. Això ens serveix per començar aquest retall d'història sobre l'Estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès, alhora que volem que aquest espai serveixi per retre homenatge a l'historiador Antoni Saumell, que és qui millor havia estudiat aquesta institució i que recentment ha desaparegut. L'Estació Enològica de Vilafranca ha ocupat durant més de 100 anys aquest mateix espai, que actualment és també seu, o una de les seus, de l'Institut Català de la Vinya i el Vi, de l'INCAVI. A més, des d'aquest terrat, tal com podem veure, també hi ha unes instal·lacions meteorològiques que han servit per prendre diferents mesures sobre les condicions climàtiques de la nostra vila durant molts anys. Bé, però per què va néixer l'Estació de Viticultura i Enologia l'any 1903? Per entendre això cal que retrocedim una mica i ens situem a finals del segle XIX, quan la devastadora plaga de la filoxera va arrasar totes les vinyes de Catalunya. Això va provocar una situació de crisi econòmica i crisi social i va fer replantejar moltes de les qüestions de la viticultura catalana. Després de diferents intents de solució a aquest problema, es va trobar que la solució més efectiva era plantar en peus americans i sobre aquests peus americans empeltar les diferents especialitats. Això va permetre recuperar la vinya, el Penedès i a Catalunya. Quedaven, però, per resoldre dues qüestions. Una era una qüestió social, l'anomenat conflicte rabassaire, i una altra la qüestió tecnològica, ja que el món havia canviat molt durant aquest final del segle XIX. De la qüestió tecnològica és de la que parlarem ara i és la que té a veure amb l'Estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès. Un cop superat aquest sotrac de la filoxera, es va augmentar la producció mundial de vins i es va començar a crear un problema d'excedents. Aquest problema d'excedents va provocar diferents crisis de malvenda i es van haver de cercar solucions. La major part de les solucions que es van trobar va ser la innovació tecnològica, tant en el procés de la viticultura, del conreu de la vinya, com a l'elaboració dels vins, l'enologia. Totes aquestes iniciatives d'innovació tecnològica van tenir el suport dels diferents estats dels diferents països. Aquí està la raó del naixement de l'Estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès. Des de l'any 1909, un grup de propietaris penedesencs, amb el suport de l'Ajuntament de Vilafranca, van fer diferents gestions davant del Ministeri d'Agricultura per tal d'instal·lar una estació tècnica de viticultura a Vilafranca. El 1901 es va rebre la confirmació de que això seria així i l'any 1903 es va inaugurar l'estació que llavors es deia Estació d'Enologia de Vilafranca del Penedès sota la direcció del tècnic Claudi Oliveres. L'Estació Enològica de Vilafranca col·laborà des dels seus inicis tant amb els propietaris agrícoles, viticultors, com amb els elaboradors i els exportadors. L'idea era intentar superar aquestes crisis de malvenda del sector vitivinícola mitjançant un esforç tecnològic, de millora tecnològica, i mitjançant el foment del cooperativisme, de manera que això donés força a aquest sector i pogués afrontar la competència mundial que hi havia. Per tant, en definitiva, l'estació va col·laborar i va impulsar la renovació del sector vitivinícola tant al Penedès com arreu de Catalunya. L'Estació Enològica, en aquest procés d'intentar millorar la qualitat dels nostres vins, va endegar des del primer moment tota una sèrie de conferències i cursets adreçades als comerciants, als pagesos i als propietaris sobre viticultura, enologia, comerç de vins, degustació de vins, etc. Aquests cursets, que n'hi havia de diürns i de nocturns i que moltes vegades es feien fins i tot en els mateixos pobles, amb uns aparells que els tècnics de l'estació transportaven als pobles, l'idea d'aquests cursos era millorar els coneixements dels pagesos, millorar la qualitat del raïm i millorar la qualitat dels vins que sortien d'aquesta zona. Per tant, un objectiu de difusió pedagògica de les noves tècniques, sempre mirant un model molt proper, que era el model francès, i que s'estaven sortint molt bé d'aquestes crisis de malvenda.
Els tècnics de l'Estació Enològica de Vilafranca del Penedès tenien obertes diferents línies de recerca, unes dirigides a millorar el conreu de la vinya i unes altres dirigides a millorar el tractament del vi i l'elaboració del tractament del vi en els cellers. Moltes d'aquestes recerques, un cop elaborades, es publicaven en llibres i revistes com aquests que tenim aquí, tant nacionals com internacionals. Cal tenir en compte que moltes de les innovacions que es van fer des de l'Estació Enològica de Vilafranca del Penedès van tenir després una aplicació i una repercussió arreu de Catalunya i arreu d'Espanya. De fet, l'Estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès es va convertir en una referència vitivinícola per tot Espanya. Aquí venien tècnics d'altres llocs d'Espanya a conèixer les experiències i els tècnics d'aquí anaven també a diferents llocs d'Espanya a explicar les seves recerques i els seus descobriments. Una altra de les línies que va endegar l'Estació de Viticultura i Enologia va ser la potenciació de les cooperatives agràries. Cooperatives com la de Moja, com la del Vendrell, són, hi ha en els seus inicis l'impuls i la col·laboració per part de l'Estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès. Dintre tota aquesta recerca i innovació de l'Estació de Viticultura i Enologia, cal destacar la importància d'un personatge clau. És el director que exerceix des de l'any 1907 fins a l'any 1949, Cristòfol Mestres. Ell és l'ànima d'aquesta estació enològica durant molts anys i durant els anys que té el seu màxim esplendor. Una de les iniciatives que va tirar endavant el Cristòfol Mestres va ser el Cassier. El Cassier es tractava d'un estudi sistemàtic de la producció vitivinícola del Penedès de cara a intentar delimitar quines eren les característiques, quin era el tipus de raïm millor que es podia conrear al Penedès i d'aquesta manera prestigiar-lo i donar-li una importància dintre d'aquest mercat tan competitiu. Des del 1913 i fins al 1919 es van realitzar aquestes anàlisis i aquest va ser una de les bases per la posterior denominació d'origen penedès. Bé, estem en la cava de l'Estació Enològica de Vilafranca, que durant la Guerra Civil va ser aprofitada com un refugi per tal de protegir-se dels bombardejos de l'aviació franquista. Cal dir que, cop acabada la Guerra Civil, des de l'any 1939 fins pràcticament als anys 60, la situació de l'Estació Enològica va ser una situació una mica crítica igual que ho era la del país. Per una banda, l'autarquia impedia les relacions amb les innovacions que s'estaven fent a la resta d'Europa i, per altra banda, molt del material havia desaparegut o s'havia fet malbé i, per tant, hi havia una manca de material evident que dificultava la recerca i la innovació per part dels tècnics de l'estació. Malgrat tot, Cristòfol Mestres va intentar tirar endavant amb els mitjans que hi havia i, de fet, l'estació va aconseguir mantenir d'alguna manera el prestigi dintre de la vitivinicultura espanyola i continuar sent, malgrat les deficiències, un centre de referència. L'any 1949, l'infatigable Cristòfol Mestres va deixar la direcció de l'Estació de Viticultura i Enologia i va ser substituït per Josep Maria Fàbregas. Aquest període de finals dels anys 40 i començaments dels anys 50 coincideix amb una certa recuperació de la vinya a Catalunya, però alhora en la seva concentració en el Camp de Tarragona i en el Penedès, que esdevindran les comarques vitivinícoles de Catalunya pràcticament fins a l'actualitat. L'any 1961, l'Estació Enològica inicia una nova etapa. És nomenat com a director Josep Maria Vidal i Barraquer, que d'alguna manera reemprèn l'esperit de Cristòfol Mestres. La seva arribada coincideix en una època en què Espanya comença a desenvolupar-se econòmicament, que comença a obrir-se a l'exterior, i això permet dues qüestions molt importants. Per una banda, el contacte dels tècnics de l'Estació Enològica amb el que s'està fent a la resta d'Europa i a la resta del món, i per altra banda, que comenci a arribar material per al laboratori i per l'experimentació de l'Estació Enològica. Això permetrà també recuperar tota l'activitat de recerca que havia estat aturada durant 20 anys des del final de la Guerra Civil i situar una altra vegada l'Estació Enològica de Vilafranca del Penedès en un lloc punter de la innovació de la vitivinicultura.
Dintre d'aquestes iniciatives, cal assenyalar l'interès de Vidal i Barraquer per potenciar els vins penedesencs, millorant-ne la seva qualitat i els seus trets distintius. Com a resultat final de diferents intents fallits, a l'any 1970 s'aconseguirà la creació de la denominació d'origen penedès, que comptarà amb la col·laboració de l'estació enològica, dels propietaris, dels comerciants i de tota la gent d'aquest sector. Això donarà un impuls molt important i una definició del sector i impulsarà els canvis que s'han anat produint fins a l'actualitat. El 7 d'abril de 1980, la Generalitat de Catalunya, dintre del seu Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, crea un organisme autònom que és l'INCAVI, l'Institut Català de la Vinya i el Vi. A partir d'aquell moment, l'estació enològica de Vilafranca del Penedès queda englobada dintre d'aquest organisme autònom que és l'encarregat de vetllar per la qualitat del vi que es produeix en el nostre país. L'estació de Viticultura i Enologia de Vilafranca del Penedès continua la seva tasca, una tasca dedicada al seu lema durant tots aquests anys. Qualitat més que quantitat, és a dir, treballar per la qualitat del raïm, treballar per la qualitat dels vins que surten del Penedès per tal que aquests vins siguin competitius dintre del mercat europeu i dintre del mercat mundial. Aquest és el repte que té actualment aquesta estació enològica centenària.